Vinga. Sí, jo he agafat allò. Uah, tio, pilla por. No, tío. Vinga. Coño. Ja estarà saltant. Puja peu esquerre. Què tal? La mà és bona, puja peu esquerre. Esa és. No, no puc. Torno a volar, Pol. Enrere. Voy. Me meten un pegue fanático aquí. És més fàcil que la Hombre, ahí. Puja el peo ahí, venga. Esta madreta per sobre. Vale, es caic. Tírate una volada. No passa res. Tira una volada que salve. ¡Yepi! ¡Yepi! ¡Yeah!